ha, ha, a, as, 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 asos, B, bes, B, bes, B, B, oh, bé, bé, bes, bec, C, sis, C, C, sis, C, C, sec, D, D, this, D, D, D de Déu, D de Déu, Deus, Ni, É, Ei, É, Ei, Ei, É, És, E, E, Es, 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 C, C, Es, C, F, F, Efas, F, Efas, E, Fá, E, faz, E, Fá, E, faz, é Fá, é faz, é faz, tá, é faz, G, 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 Diz, G, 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 Diz, Tus, Diz, Tus, Diz, Gá, Go, tem Gá e Go, Gui, Gá.
acció, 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 amor, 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 amor. E e e é e isso e isso e isso e isso e ó e ó e ó Jota, Jotas, Jota, contento. Os Jotas? Os Jotas, a choca, Joto? Jota, Joto, Joto. Jota. Cá. Gás. Cá. Gás. Cá. Gás. Cá. Gás. Cacas. Gás. Fiz. Gás. Casa. Casa. E tingues cá amb caques. Eles, elles, les parallelles, paral·leles, elles, elles, les geminades, elles, elles, Emma, Emmas, Emma, Emmas. E la mama é la mà de la mama Emma. Ma, e ma, ma. Ena, enes. Manen, elles. Manes, què manes? Nena. Núria. Enya. Inhas. Alguenhas. Enha. Enha. No. Oh.
o os, no se sap mai. No. No. Peix. Té. Peix. Té. Peix. Té pes. Té pes. Pe. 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 Pi, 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 pi. Pa, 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 po. Po, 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 po. Po, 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 po. Cu. Cus. Cu. Cus. Cuc. Cus. Per 4 quartos quadrats. Cu. Collages. Cu. Collagen. Arla, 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 arla. Arla, arla, arla. Ramon Cara. Ramon Cara. Ramon Cara Dura. Ets un mamón, Ramon, que empaites les criades, Ramon. Us en recordeu? R, R's, R qui R, R's qui R, Serrà, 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 Esas. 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 Esa. Esa. Esas. Fa. Esas. Té, el té. Tot, té, tot teu, tot teu, tot teu. Ús. Consumisme il·lustrat. Un sol ús. Ús. Consumisme individual superil·lustrat. Uso i... Quin en surt? B baixa. Ves baixes. Venen baixes les vaixelles, elles, les baixes, vaixelles, elles, venen baixetes les vaixelles, elles, les vaixelles. X, xeix, X, xeix, X, xeix, X, xeix. Tinc un amic que es diu X.
Xeix, no toqueu el meu amic X. I... I grega. I gregues. És grega, diuen. Tornarem a la enya de Catalunya. Si no, no... Zeta. Zetes. Fa una ziga-zaga i toca el zènit. Primer poema. Primer poema, llavor va passar això. Llavor va passar això. Ai, perdó, és que m'he equivocat. Llavors va passar això. Estava una mica així com... Perdoneu. Doncs ara ja anem cap als poemes dels altres. Ara això ha estat el que ha estat, perquè de fet és poesia visual. El més que se m'acosta potser és la poesia sonora, però hi ha moltes més sorpreses, no ens pensem pas que tot això és tan incipient com una caixeta de sabates. Faig un glop, que me'l mereixo. Heu d'endevinar de qui és qui. Diu així. L'argelaga floreix, el blat canona, la tadeua de Can Llufa passa farina, l'ovapet de Cal Buti farra mira la cabra cada vegada que la cabra mira el cabrit. L'àvia sua. Els diumenges i altres dies de guardar, el Manel, de cal sense orella, toca la guitarra i canta. Rondina, el seu murmuri s'addiciona als de 6 milions de malcontents, potser algun dia, feta la veu, ens entendrem millor. Abans eren cul i merda, a vila. Ara, a ciutat, lo qui met a un molls ha guanyat el Víctor Català, premi de narracions curtes. I lo Cèsar Esquitx ha aconseguit només quedar finalista. No res, no res. Feia sempre la toreta de cal Casunmí. Però un dia li caigué una teula al cap. Aleshores, canviar la cantarella. Fot, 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 fot. A les postres del dinar, de noces, de la Tecla Candau, sa mare
de resultes de tenir el cap ple de fums, d'ençà que es maridà amb lo Camil Manon Manescal titular, agafa la paraula i sentencia. Visca la virginitat! La merla Canilla i la Babel Supera es miren esglaiades i una fa a l'altra. Reina Santíssima! Durant el subestat, el cafè de Cal Mitjana es diu que el súbdit nord-americà Peter M. Flores, en arribar a Vietnam, es posà a cantar «Tu me l'encendràs» i que fou l'únic que tornà viu a Puerto Rico. Lo Samuelet Quixal, advocat i comtecorrentista, diu les coses matisant, tant que les seves teories democràtiques es perden en ingènues subtilitats, sobretot d'ençà del dia que lo cunyot, amb 6 bombes de mà, 2 pistoles i un canonet, digué que es passava la democràcia per la carranxa. Al carrer, el gebre va de les pedres. A dalt l'hivern posa molsa a les teules. L'argelaga amaga les arestes. El blat treballa cap a sota. El parell somnia a l'estable. Les picardes són mudes. El pare i la mare, l'hereu i les filles, el mosso i la criada, l'oncle conco, l'avi tocat de feridura i la vella, que vora el foc, amb un gest de pubilla amb calaixera, menja sopes amb pa torrat. Pels volts de Nadal em sento angoixat, no menjo, no dormo, no sé com me trobo. Pels volts de Nadal em sento atrapat, em sento confús, em sento consum. Home, llum, llim, zero, home, llum, llim, zero, home, llum, llim, zero, home, llum, llim, zero, home. I això és així. Tinc un sobre buit, l'obro i canto, llepo la goma, l'envio sense destí. I ara, respecte a un altre dels autors, i per fer-ho més gros, això, que ho podem fer més gros, no s'ha de quedar així. Aquí teniu, veus, un boli, gel hidroalcohòlic, un sobre,
i si voleu fer servir el sobre, si no, i feu incitació poètica. Incitació poètica. Escriu aquí el teu poema. I clingui, buah! Guanyarem. Ho tenim fet, això. Cap autoritat no pot justificar les seves mesures arbitràries amb l'excusa del manteniment de l'ordre. L'ordre per l'ordre, un ordre imposat per un govern que en violar els drets de l'home falta el seu deure fonamental. Jo et garanteixo l'ordre i tu creix i desenvolupa't com puguis. La muntanya és alta i pedregosa. Els cims s'amaguen entre els núvols. S'hi crien roures i herbes medicinals i els dies ventosos sembla talment que hi fabriquin orgues. Va sentar-se al mostrador de la botiga i va dir que no li agradava gens el tocino, però que havia d'ahorrar per comprar un terreno. El dueño era molt ample, d'un brus i estava enterat de tot. Es diu Calc. Mentre... Això va per altres, Mentre un home no esperi, mentre una dona no esperi el que ha d'esperar, ni esperi de qui ha d'esperar, és senyal que no espera com ha d'esperar. Tot moment que un home o dona esperi com ha d'esperar és posterior a un temps que no esperava el que havia d'esperar, el que esperava a qui havia d'esperar. I de fet, ara estava pensant que si això es llegís mentre un home no esperi el que ha d'esperar, però es llegís mentre una dona no esperi el que ha d'esperar, ja sembla que hagis de tenir la trucada de l'home que no sé, que et ve a veure a la nit i que te farà un sopar molt maco i que te farà més coses, no? Però és horrorós, com queda en plan dona, doncs el llegeixo tal qual, Mentre un home no esperi el que ha d'esperar, ni esperi de qui ha d'esperar, és senyal que no espera com ha d'esperar, això ho sap tothom. Tot moment que un home esperi com ha d'esperar és posterior a un temps que no esperava, el que havia d'esperar ni esperava a qui havia d'esperar. És desesperant, no? No sabem de qui és, perquè això és un... Ningú sap res. Home total. No coneix límits l'horitzó, ni traço. Edifiquem amb fets, regirem roques, perdin braó davant de les figures mides fantàstiques. Arbres i arbell al mig de les clotades. No donem claus a la muralla immensa, ni espantir un terbolí de fumarades murs i muntanyes. Toqui la pedra als fúlgids desig. Deixa que et voltin les orelles cordons negres. L'arada bé podria amb aquest naufragi. Boten les roques. A lluny, taques de neu es multipliquen. A terra hi ha una aixada abandonada. Cobrim amb roses agrapats les crestes del món i l'home. En vinya nova entrelloquem designis, roures al cor resultin implacables, muralla amb l'horitzó, lunar aldea, tota nevada. Aquest poema s'hauria de tornar a llegir, però no el llegiré perquè estem en directe. Però és brutal i és difícil llegir-lo i és un... Està molt trebat, és preciós. Tornem, Faig un glob per això perquè m'estic morint de set. Però és espectacular. Què és això? Perquè és molt raro. És molt raro, Diu, no coneix límits l'horitzó, ni traço. Edifiquem amb fets, regirem roques, perdin braó davant de les figures mides fantàstiques.
arbres i arbell al mig de les clotades. No donem claus a la muralla immensa, ni espanti un terbolí de fumarades, murs i muntanyes. Toqui la pedra als fúlgids desigs. Deixa que et voltin les orelles cordons negres. L'arada bé podria amb aquest naufragi. Boten les roques. Al lluny, taques de neu es multipliquen. A terra hi ha una aixada abandonada. Cobrim amb roses agrapats a les crestes del món i l'home. En vinya nova entrelloquem designis. Roures al cor resultin implacables. Muralla amb l'horitzó, lunar, aldea, tota nevada. Ara sí. No té res a veure, És que es pot llegir bé, es pot llegir molt malament. Molt bé, llavors, és que m'equivoco. Ara hem arribat a la tercera part i ara us faré un poema, que és propi. I diu així. Es diu fer fum. I és Brucià de sortida, però no d'entrada. És Núria Martínez Bernis d'entrada i de sortida és Brucià, però no passa res. S'accepta. Diu així. Per si de cas, un cos aguanta el cop i li cap la idea dins d'un pot que farà hermètic perquè és de closca obsessiva, rovell essencial i especialista de fer la gravetat de tot gaudi real que pot ser abatut o sencer, que ha cuinat un ou ferrat. Per si de cas, un cos aguanta el cop i li cap la idea dins d'un pot que farà hermètic perquè és de closca obsessiva, rovell essencial i especialista de fer la gravetat de tot gaudi real que pot ser abatut o sencer. He cuinat un ou ferrat. I ara, no sé si hi ha algun poeta accionista a la sala. Hi ha algun poeta accionista? Vols? Ah, visca, com te dius? Josep Arbolinot Borinot. Sí, doncs és en Víctor Bonet Arbolí. Com que és un home accionista, farem una acció. Acció. Espectacle. Acció. Espectacle. Acció. Espectacle. Vora. D'un pou al seu una foguera. doneu 50 voltes per un camp. Torneu A la ciutat. compreu Un ram i el deixareu damunt una nevera. tragineu Botes ran mateix del mar. amb Trenes de cabell a les. sabates. Després Feu de cambrer. amb 10 safates i penseu força cartes a l'atzar. tots. Seguit No les ulleres. Enceneu una bengala. i Visiteu una. exposició. Toma ja, com aquesta. Feu Rodolins i amb el nas de cartró que us han posat passant sota una. escala Torneu sols a la fira i mireu drets com els burgesos van els cavallets en però sa en però sa en bro sa jugant Gan. brossa Gan. jugant brossa Bro. jugant brossa jugant la brossa. jugant brossa. Acció espectacle. I ara aprofito que tinc el Víctor Bonet Arbolí perquè avui han passat moltes coses, hem començat amb poesia sonora i m'agradaria també com acabar amb poesia sonora. I llavors vam fer un experiment molt bonic, que era amb el Jordi Rallo, que ell havia après les taules índies i com que les taules índies tenen el seu llenguatge propi, quan s'aprèn, és a dir, que ells fan dinga, tina, quitataca, tum, tum, nana, i aquesta cosa té cadascú, vull dir, saben perfectament què és el que estan tocant i té aquella paraula. I amb aquesta conya vam intentar fer un poema com un rupac, com l'aprenen ells, però diferent, i el nostre és de 7, i llavors volia aprofitar que tinc aquí en Victoreto preciós,
per fer el nostre ropac preciós. Un ropac preciós. Que sí? Que no fem, no? Va. I diu així. Aquest? Què vols, aquest? Va. Sí. No, tal qual. Ok. Ho fem unes quantes vegades, el que vulguis. Va. Tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, Que m'empeny. que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny, que m'empeny. Tornem a començar. Aquí no hi ha pausa. Tornem a començar, perdoneu, no passa res. Vinga, és directe això, Va, 1, 2, 3, ja. Tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, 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 que tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, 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 que tinc dins una mà, dins una mà, tinc dins una mà, que m'empeny, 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 que tinc dins una mà, dins una mà. Vale, i ara farem l'altra, perquè també és poesia sonora, que d'aquesta això es tracta, és paraula, raro, llenguatges, codis... Ja no puc sortir més sense ulleres, tu. Mai més. Sí, vas malament? No, Mira't va bé, aquest. va bé. Sí, aquest potser és més fàcil per tu. És igual, és igual. No, el mateix res. Vinga, va. Ens equivocarem. Vinga, va, tornem. Vinga, tornem, Això és dificilíssim, ho vaig passar fatal, jo ho vaig programar molt bé. Jo també. Va, 1, 2, 3, ja. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs, massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins, miraràs dins, miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs, massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins, miraràs dins, miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins, miraràs dins, miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins, miraràs dins, miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Endins miraràs, massa endins miraràs. Miraràs massa endins, miraràs dins. Vas massa endins, miraràs dins, mira. Massa endins, miraràs dins, miraràs. Dins miraràs, dins miraràs massa. Miraràs dins, miraràs massa endins. Miraràs, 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 miraràs. Víctor Bonet Arbolí. Gràcies. Va, i ara ja per acabar, ja estic, No us Bueno, que va pardal o pardal... Pardal, vull dir que va molt... El pardal va... va superpardal. Mireu-vos-el. Llavors una altra cosa que us volia explicar per què he fet cada cosa, d'acord? Bé, del Marquet hem fet l'acció, la incitació poètica, que us la podeu mirar, que per això hi ha aquesta incitació poètica amb el sobret.
Això és d'una acció d'en Viladat, que explica el poema, que està aquí, ara descobrirem. Aquí també hi ha un altre que és molt polèmic, que es diu Cony, que és com que veus un cony i que no mola gens, per això l'hem tapat, però no passa res. Però n'hi ha d'altres que són igual d'interessants. Llavors, a part d'això, tinc un altre... Tinc temps, un moment, 5 segons? És que vaig fer un poema, així ja fa molt de temps, que aquí en un llibrot, el segon que vaig fer, que es diu La carta de Hausen, perquè jo estava molt flipada amb l'escènic Espai Sant Joan Brossa i vaig conèixer allà el Palau i el Rambonín i el Sabin i tothom era preciós i era la persona més feliç de la Terra perquè jo soc de la plaça d'en Pere i llavors ho tenia molt a prop. I llavors li vaig fer aquest poema al Hausen que ara quan me l'he tornat a mirar avui, que no hi havia pensat, dic, hòstia, doncs és perfecte. I llavors el faré, és mústic, però no passa res, perquè abans feia poesia molt mústia. I diu així, es diu La carta de Hausen. Els gossos m'oloren l'ànsia. Camino per muntanyes d'asfalt on els ciclomotors maleïts hi fan viatge i els humanots criden l'insult repetit per l'eco de les seves panxes. Tenim un camí entre les bèsties, un munt de badalls a les feres, el sol de les ruïnes als pulmons i l'olor del gat tota hora. I et tenim a tu i el teu color de plata abeurant en cada entre el gust del mamut i l'aire de màgia. Obres el rellotge, m'agafes el palmell i aboques les agulles. És com deixar-se els ulls enrere i trobar la bonomia adequada, la mesura de la cara, el to de la pulcritud. I és que per mi el Hausen, aquesta màgia, me feia pensar en que me feien descansar. Era més feliç, estava més tranquil·la i no tenia tantes boires si aquesta gent existia. I llavors, per què he fet les coses que he fet? Doncs mira, aquesta poeta és en Carles Agmor. D'acord? Vaig patrocinar avui per la Llanera Solitària, que és la Memi, que la Memi va parir un tal Llull Riba March, que em penso que engloba tota la literatura catalana pràcticament, ens falta la literatura catalana allà al mig, però bueno, el Llull potser serà dona, no ho sabem, potser serà la Llulla i comencem a fer una cosa diferent. Però que això no deixa de ser una manufactura natural, això també me sembla una manufactura natural, i després teniu aquí el meu patinet de capçalera, que fixeu-vos que és un collage com els del Marquet, que, a veure, podria posar una mica més de literatura, però la literatura ja te l'explicaré jo, saps? Puc fer una novel·la com el Lluís Anton Baulenes, no ho sé, puc fer-ho i ell m'ajudaria si ho hagués de fer. Llavors aquí, amb el mail art d'ell i amb tots els seus collages, tots els seus collagens, doncs per això porto la taula, perquè em sembla que és la manera que em tinc més fàcil d'aproximar-me amb el Marquet actualment. I després, ja per acabar, em sembla que no m'he deixat res, és això, és una acció, acció, espectacle, no espectacle, però és acció. Tal qual, Heu de dir 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, ja.